Aquests cotxes aparcats i el trànsit rodat cara i veïn desapareixerà d'aquesta plaça del centre de Palma. La plaça de Cuadrado passarà a ser un espai per a vianants a final d'estiu. Amb aquesta reordenació tan sols quedarà obert el trànsit aquest lateral de la plaça que unirà Sant Francesc amb sa gerreria. A més, s'eliminaran una cinquantena de places d'aparcament. I per tal de donar alternatives als veïnats, l'Ajuntament de Palma posarà a la seva disposició abonaments d'aparcament per a la plaça Major, situada a uns 400 metres. Hi haurà 60 abonaments disponibles per als residents a un preu de 65 euros en es mes. Això el que suposa és una bonificació del 60% de la tarifa. Amb l'eliminació dels cotxes es recupera el projecte inicial de la plaça de Cuadrado, inaugurada l'any 1887, ara fa 134 anys. És, de fet, l'única plaça original que queda dins ciutat i un dels objectius de l'Ajuntament de Palma és elaborar un pla zonal per mantenir-la així i també lliure de terrasses. Hem d'aprendre de determinades errades del passat en el que s'han concentrat excessives llicències en una poca densitat d'espai, i aquí no pot passar. Hem de preservar places com aquesta, que siguin per caminar, per disfrutar en família i que no acaben invaïdes d'altres serveis que ja tenen el seu espai a altres llocs de la ciutat. Poder posar terrasses és el que precisament demanen alguns dels comerciants del carrer de Velaz, que s'ha reconvertit en espai per a vianants a finals de l'any 2019, consideren que donaria vida a la zona. Hay gente que ha venido, que ha abierto un bar aquí en los últimos meses porque sabían que se iban a terrazas y se han denegado absolutamente todas. Cuando ahora la calle está preciosa para poner terrazas en el centro, daría un ambiente increíble. No és el model que defensa l'Ajuntament i els comerciants no acaben d'estar satisfets amb la transformació d'aquest carrer, no tan sols per l'obra, sinó també per la fugida que ha suposat, diuen, de clients. Hay más movimiento, pero de paso, no de gente que se acerca a visitar comercios. Un altre exemple de reconversió d'un carrer en zona de vianants el trobam aquí, en aquest tram del carrer de Costa i Llobera. Farà ara 7 anys que es va tancar el trànsit i que queda així talment, sense fer-hi cap altra intervenció. Mos pareix bé, però les coses s'han d'acabar. Hi ha comerços que estan preparats per poder obrir per la porta de darrere, comerços grans que estan aquí situats, i no ho fan perquè, evidentment, és que no fa passatgera. Si com a mínim, ja que ho fan peatonal, estigués acabat, seria un passeig que donaria peu a poder entrar cap a la part interior dels comerços, que és el que a nosaltres ens interessaria. L'Ajuntament de Palma, per part seva, assegura que té un projecte previst per a aquesta zona de Palma, situada just a vora d'uns grans magatzems.